Altitude. Atenció, caces detectats rodant per pista. Eviteu que s'enlairin. Repeteixo, eviteu que s'enlairin.
Altitude. Forces de Sochi neutralitzades. Contacteu amb JTAC per rebre instruccions. Repeteixo, contacteu amb JTAC per rebre instruccions. Whiplash, 1-1. This is in field, 1-1-1. E-10. Echo, Juliet, 8-2-1-3. 12,000. I have EGM 65D. GBU 12, 800. Cannon. Playtime is 0 plus 15. Available for tasking. What do you have for us?